Perquè volem que tot allò que afecta els joves ho decidim els joves. Perquè volem canviar-ho tot i el canvi comença aquí. Perquè volem un ajuntament que aposti per l'educació també fora de l'escola. Perquè volem un poble compromès amb la llibertat. Volem estimar a qui vulguem i com vulguem. Perquè volem que s'aturi la repressió política al jovent organitzat. Perquè volem que l'esport al poble sigui una eina pedagògica i de cohesió social. Perquè volem un poble compromès amb el dret del propi cos. Perquè volem una educació pública, popular, de qualitat, antipatriarcal i en català. Perquè volem organitzar-nos i autogestionar-nos i no volem que les institucions siguin un impediment per fer-ho. Perquè volem una política d'habitatge que ens permeti emancipar-nos a Cardedeu. Perquè volem un ajuntament que defensi el territori i no l'amenaci construint una carretera. Perquè volem un treball digne sense haver de marxar del poble. Perquè volem un poble que no permeti més atacs a la cultura popular. Perquè volem unes institucions que defensin clarament la independència de la nostra nació, els Països Catalans.